Una trentena llarga de persones va assistir dissabte al migdia a la presentació de la candidatura de la CUP a les eleccions municipals del mes de maig. El principal missatge que va deixar clar la formació és que el projecte de la CUP només té sentit si és compartit i transversal. Les polítiques aranyenques es fan així, diuen, des de la base participant sense complexes. Ja s'havia fet públic fa mesos que el cap de llista serà Guiu Muns Roure, actual regidor. A l'acte, Muns va remarcar la motivació que els ha empès a concórrer a les eleccions i a ell en particular, a encapçalar la llista. Les propostes que hem tingut s'han pogut anar tirant endavant, tot i estar des de l'oposició, i llavors la nostra idea i la nostra il·lusió és poder-ho seguir empenyent des de govern. Nosaltres ens presentem per governar. Llavors, la meva motivació de ser-hi és tota aquesta experiència que ja tinc de 4 anys, de que ara ja no em poden prendre el pèl, com aquell qui diu. Nosaltres tenim diversos eixos que estem treballant. Un d'aquests, per exemple, és la mobilitat, que aquí a Arenys de Munt ja s'han començat a fer esforços amb el tema de les carreteres, amb la rotonda que ja s'ha fet i la rotonda que tenim projectada i que tant hem demanat a les 4 carreteres, però no només mobilitat centrada en els cotxes, també el transport públic, que s'ha de millorar la qualitat del servei i s'ha de replantejar si necessitem uns busos amb aquestes línies o les hem de canviar per necessitats diverses, o també la mobilitat per les persones, que s'han d'arreglar voreres, carrers, perquè l'accessibilitat sigui la correcta, i això ja ho dèiem fa 4 anys i seguim apostant per això. La potència política i transformadora del projecte és el que ha engrescat a Aida Soler Missé a ser la número 2 de la CUP d'Arenys de Munt. Bé, la motivació ha sigut una mica les ganes de formar part del projecte, que em motiva molt. Crec que és un projecte molt potent. Els joves normalment és com sempre, no? Ens queixem del poble, de les coses que es fan o que no es fan, i una mica és posar solució o implicar-me, no només queixar-me, sinó buscar la manera de solucionar les coses que no m'agraden. El projecte es basa en diversos punts. Els principals és el tema de la mobilitat, de l'urbanisme, de buscar lloguers socials o obrir les portes en aquests que siguin possibles, els lloguers socials, el tema de l'espai jove, la residència, una mica escoltar el poble i quines propostes tenen també per acabar d'encaixar els punts importants. Els membres de la CUP d'Arenys de Munt van estar acompanyats per Pat Silà, regidora d'Arenys de Mar, i per Dani Cornellà, qui fou alcalde de Celrà i actualment diputat al Parlament de Catalunya. Em sembla una candidatura molt potent, amb gent jove, que és el que ens cal en aquests moments de desencís polític total. Cal que el jovent passi un pas endavant amb propostes valentes, i el que més m'ha agradat és que tenen claríssim que ells es presenten per governar. Es presenten per poder transformar aquest municipi, per treballar conjuntament amb els altres partits per fer avançar el poble en tots els sentits. Per tant, que la gent jove faci aquest pas, penso que és molt important per Arenys i pel país. L'acte de presentació va acabar amb un refrigeri per les persones assistents per acabar de tancar la xerrada ja de manera informal.